sopa damunt una taula o menjar rap amb falses llenties. Benvinguts al Pecat a Minuta de Chefzy. Bona, Tomeu. Com anam? Com estàs? Va bé. Escolta, conta-mos una mica de què és tot això que tenim organitzat aquí tan guapo avui, bueno, i tan boc, perquè fa una hora que ja... Sí, no? Bueno, això és un dels events que fem de Chefzy, i bueno, se diu Pecat a Minuta, seria els darrers bocats, seria un pla de unes tapes que fem tots els cuiners, i nosaltres també, al final, pues, bueno, sortim un poc dels nostres restaurants per venir aquí. Tomeu, conta-mos tu una mica de què és el que mos has preparat avui. Aquí el que hem fet nosaltres és efectivament un peix de Mallorca, que és negret, que està molt en auge, i el que hem fet és un pastís de negret, amb un tocs tailandesos, ¿vale? Després l'acompanyem amb dues emulsions, una verda, que és de bocat en una pasta de curri verd que fa una altra casolana i un toc d'herba sana, i després també tenim una altra emulsió de coco i fulla de llima kefir. Perquè vegeu que fins en el darrer detall aquí és important avui. I després l'acompanyem amb itotogarashi. Què és això? Això és una espècie de guindilla japonesa, que el que fan és la sequen i després la tallen molt primer de tot. Me diu que et safrà. No, no, no et safrà. Quin gust té això? Això, doncs, és una guindilla molt més suau que la nostra. No pica tant. No pica tant. I té un gust refetat, que també ens aportarà, doncs, un altre toc diferent. Pep, Lluís Mallol. Bon vespre. Bon vespre. Bon moment. Què és el que ens ofereixes tu avui, amb un vespre tan especial com aquest? Nosaltres hem preparat una tapa, que és una tapa freda, un cindri amb atún, un atún vermell, i un cindri com si fos un sashimi. El que em ve de ser peix, és el cindri. Això vendria a ser això, que jo, man, que se coneix, que es diu un trampanto, o no? Un poquet. Man, aquesta parella de guapos. Que menjau, vosaltres? I d'ara t'està en la carrellera de porc. I de qui és això? De Miquel Gelabert. I que és bona, normal. Sí, de moment està molt bé. Per bien, buenísimo todo, la verdad. Una passada. Sí, m'han dit que tenim una espècie de passaport i hem d'anar provant diferents cuiners i, bueno, i m'ho aniran explicant un poquet en què consisteix l'elaboració del plat i que empleen o que no empleen i, bueno. Boníssim. N'heu tastat un parell, o no? Sí, n'heu tastat un parell de plats, tots excel·lents, magnífics, tot molt ben organitzat, boníssim, una meravella, de ben hora bona. I del salat passam en els dolç, en la Marga Coll. Marga, què teniu preparat per avui? Mira, avui hem fet una encimada un poquet diferent, perquè la feim cruixent, allò de fer-la de forma tradicional, i la servim amb ubercots, que ja són els darrers de la temporada, i un poquet de gelat amb les crues mallorquines. Utilitzar l'encimada un poquet diferent sempre ens agrada molt, de vegades la feim fregida, de vegades sí cruixent, de vegades sí com mil fulls, i és per fer això, per aprofitar el que tenim, que per exemple l'encimada és un producte que és espectacular, doncs dona-li una volta també. Rafa Martín, bon vespre. Bon vespre. Tu avui ets encarregat de fer la beguda més refrescant d'avui vespre. Què tens preparat per avui? Pues mira, hoy hemos preparado un cóctel que hemos llamado Café Copa y Puro. Vamos a preparar este cóctel con 2 centilitros de un ron venezolano. Después tenemos café, un cold brew de la marca Maravans, ¿vale? Un poquito de jarabe de jengibre y un centilitro de zumo de lima. Y ahora lo que le vamos a poner es el famoso puro. ¿Vale? Ahí estamos el puro. Con se fa un puro aquí en teoría. Lo que hacemos es ahumar el vaso. Es un ahumado que hemos hecho con coiba, con un puro cubano. Esto es una espuma que está hecha con nuez de cola y chocolate blanco. Y con esto lo que le vamos a dar es el toque fresco a la bebida, aparte es como, vamos a decir, una variante del refresco de cola, ¿vale? Que tiene un punto fresco. ¿Y eso? ¿Cómo se puede operar eso? Un poquito en el moscada y esto se ve tal cual. La idea de esto es que volques el vaso para que mezclar los dos texturas al mismo tiempo. Bueno, y dai. Salud. Salud.